ha canviat gens aquest lloc. Com estàs? Em va genial. Estic fent el que se suposa que he de fer. I què significa això? Doncs, com estic cuidant a mi mateix. Ho he deixat, pel meu compte. Me n'alegro moltíssim. Seiem? Vale. I què? Com ho portes? Bé, em porto bé. L'únic que, bueno, necessito algú de diners. No et puc donar diners, Eric. Només són 200 pavos. Necessito... Vull anar a Madrid. A Madrid? Sí. Necessito sortir d'aquí. Aquí un ambient... és tot massa asfixiant a totes hores. Sí. Sí, només necessito 200 pavos. Escolta, per què no et quedes a dinar i parlem, eh? Com estan la Laura i els nens? Bé. Pregunten per tu. La setmana que ve és l'aniversari de la Mia i li encantaria... Em vols fer sentir malament? Només dic que li... Ja em sento prou culpable jo mateix. Sé que li encantaria que hi fossis. Això és tot. Vale? Ho sento, David. Només necessito algú de pasta, vale? Dóna'm diners, collons! I on porta això? Mira, necessito seguir amb això, vale? M'està funcionant. Ja porto 5 dies sense ficar-me res. No sembla que funcioni. I llavors què? Teràpia. Per què no et quedes a casa? Farem que funcioni. Sisplau. Sisplau, Eric. He estat buscant informació. Joder. Estàs de conya. Mira, creus que ho tens sota control, però no, tio. I sé com d'espantat estàs. Mira, sé per què faig les coses. Això no em fa diferent, vale? M'atrau la bogeria. I tu t'avergonyeixes de mi. Perquè pensaves que era la teva creació especial o alguna així. I no t'agrada qui sóc ara. No? Qui ets, Eric? Sóc jo, David. Mira'm. Mira'm. Aquest sóc jo. No t'agrada el que veus? Mira, quan més ho penso, hauries d'haver mort tu en aquell accident i no la mama. Em vas deixar sol. Amb aquell monstre. Tu no saps el puto infern que vaig viure aquell any. No en tens ni puta idea! Te'n vas anar quan més en necessitava. I les drogues em van ajudar. Feien que cada cop em fes menys mal. I em transportaven lluny. Molt lluny d'aquí. A un lloc on puc ser jo mateix.
on sóc feliç, de veritat. I t'estic dient que estic disposat a renunciar a tot això, joder. Però tu no m'escoltes. Tu no em vols ajudar. Només ho poses tot més difícil. L'únic que vols fer és controlar-me. Controlar-me, joder. No vols fer res més que això, hòstia. És normal que t'enfadis amb mi, Eric. He comès molts errors. Ho entenc. Tant de bo no els hagués comès. Però sí. I ho sento. Ho sento moltíssim. Però, Déu meu, el que dius ara no té cap sentit. Les drogues no t'han ajudat. T'estan destrossant la vida. I si continues així et mataran. Jo no puc perdre ningú més, Eric. No puc. No puc perdre-te tu ara. Ho estàs fent. Ho estàs fent. M'estàs controlant. M'estàs controlant, No, joder. que són les drogues. Què collons significa això? És terror psicològic, és el que fan tots els addictes. Què collons estàs dient? Què és això que estàs fent? No, mira, no volia que sonés així. Me n'he d'anar, vale? Eric, deixa que resigui un parell de nits a un hotel. Anem a menjar alguna cosa. He de marxar. Pots despedir-te de mi, almenys. Adéu.